Era un rally que hem sortit perquè ens agrada el rally, per completar tota la temporada, ja que a principi d'any ens havíem plantejat fer-la sencera. I, bueno, un rally a disfrutar totalment. Pel matí m'ha apretat una mica més, però rally passeig. I per la tarda, ja que estava més rarot, estava més complicat pel matí, però per la tarda ja de nit, humitats que ja no veus bé, hem aixecat, acabar el rally, el cotxe el volem vendre i hem fet el que toca i ja està, molt contents. Sortíem, doncs això, a disfrutar, a passar-ho bé, a recordar els vells temps de ser un hobby, no? I la veritat que ens ho hem passat de conya. Sí que és veritat que el rally ha sigut molt dur per les condicions, ahir va ploure moltíssim, els trams estaven complicats, molt delicats, però tot i així hem anat fent i ens ha agradat molt. Aquest rally sempre ens ha agradat molt i de veritat que, resumint, ha sigut una bona despedida del Volant RAC. Aquí ja ens plantem, ja ho hem aconseguit.